Completa la frase. Bona nit i benvinguts a... Gola, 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 gola. Que pocs que n'has dit. És... Gola, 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 gola. Coneixes algun secret del Barça que no es pugui explicar? Doncs compra pròximament el llibre Efectivament i els coneixeràs. Efectivament! Heu vist com he aprofitat per colar la publicitat del meu llibre? Aprèn-ne, Rovirosa! Quantes ulleres tens? Un parell de jocs. Sí, mira, aquest és un i aquest és l'altre. Per què defenses tant Henry? Perquè moltes vegades m'agrada portar la contrària. I perquè jo per Henry mato. L'entiendes? Què és el primer que fas quan et lleves? Posar-me les ulleres. Mirar l'hora. Posar-me les ulleres i mirar l'hora, perquè si no, no veig res. Hosti, tu qui ets? Ai. Quina feina domèstica detestes? Fer la rentadora, perquè sempre se m'acaben encongint les camises. Sí, noi. Mireu, aquesta la vaig rentar ahir. De quina pel·li series protagonista? De petit m'encantava Rin Tin Tin. Efectivament! Escolta, però Rin Tin Tin no era un gos. Què et diries a tu mateix? Que sóc l'hòstia! Que a vegades s'ha de ser... més humil. Això no ho diràs per mi, no? Com que sí? Però tu de què vas, home? Mira, mira qui parla.